En estos moments que passem tan difícils, voldria contar-vos un conte. Aquest conte es titula Coronavirus. Coronavirus era un virus molt orgullós perquè pensava que era el rei del planeta. Sempre portava una corona al cap per demostrar el seu poder. Com tenia superpoders malignes, contagiava les persones i aquestes es posaven malaltes. Per aquesta raó es quedava sense cap amic per poder jugar. Ningú volia ni tocar-lo ni abraçar-lo. Però cada vegada hi havia més persones malaltes. I què podem fer per a parar-lo? I què podem fer? Uns xiquets i xiquetes van pensar: i si s'amaguen tots a les cases? Ell veurà que no hi ha ningú al carrer, ningú per contagiar, i s'adonarà que no tenia tants poders com ell es pensava. Però el coronavirus no parava de repetir-se: tinc poders, tots en tenen por, tots en tenen por. Així és com van reunir a les pares, mares, iaios, tios i ties, fins i tot al senyor alcalde del poble, per poder tancar els parques, les places i les escoles. Tots es van amagar a casa. Es van rentar les mans. Van netejar les joguines. Van aprendre a tossir al colze. Van aprendre a saludar amb el cap. I es pujaren a les terrasses de les cases a cantar o tocar algun instrument. Tirorirori, tirorirori. Uns altres cantaven: conillets a amagar, que la llebre va a caçar, per de nit i de dia us canta Maria, us canta. I altres cantaven: gallineta cega, què has perdut? Una joia i un canut. Busca per la ximenella. No, que em faré negra. Busca per la teula. No, que em faré gat. Pues busca, a veure qui trobaràs. Les xiques li feien burla. Ja, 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 ja. No has de poder en nosaltres. Els xiquets i xiquetes cada vegada li tenien menys por i feien que cada dia en casa fora un dia especial. Feien barrets de paper, llançaven avionetes pels balcons, enviaven missatges secrets als amics. Ell no suportava veure els xiquets i xiquetes disfrutant tanta casa. Així és com els xiquets i xiquetes van demostrar a tot el poble que, si ens amaguem a casa, el coronavirus perdrà els seus poders. I es va quedar sense cap poder per contagiar. Es va fer cada vegada més xicotet, fins que tan sols quedava la corona. I conte contat, conte acabat, i la corona volant se n'ha anat.